Si no mires la tele, aquest vídeo és per tu. Bé, doncs, com ja sabeu, són moltes les persones que no acostumem a mirar la tele. I per què passa això exactament? Doncs bé, jo porto la solució. Evidentment parlo dels mitjans catalans nacionals. No diré noms, però ja podeu saber de quines televisions parlo. Bé, doncs el principal motiu pel qual no mirem la televisió és perquè no apareixem en ella. Què vull dir amb això exactament? Doncs que la gent jove no té cap mena de representació a la televisió. I sé que ara molta gent estarà pensant, home, però si apareix gent jove, què consideres jove? Has vist alguna vegada algú de menys de 30 anys apareixent en prime time o en un programa de telenotícies de migdia en el qual tingui una representació real del que passa aquí fora? Mata-me! No, exacte. Ho estàs pensant i, efectivament, no hi apareix ningú. I com jo, sé que molts de vosaltres estareu pensant jo potser no sóc tan jove i em sento com tu, no miro la tele perquè no m'agrada. És que últimament, ja fa com uns 8 anys, des